adjudiquem un nou èxit. Tercera entrega del Fricandó matiner de neu al Pirineu de Girona. I ara el que toca, el que hem vingut a fer, esquiar amb aquest sol de justícia, amb aquesta neu, que no l'he provat, però segur que té bon gust. Anem a esquiar. I finalment hem acabat l'esquiada, aquesta tercera esquiada en el Tour Fricandó de neu al Pirineu de Girona. La Núria li hem pagat un professor, en el Medina li hem pagat un braç nou, en Peyu li hem pagat... Bé, el Peyu no ho explicarà. Però tornarem a fer una altra esquiada. Ens anem a la banda Núria. Esteu contents o no? Sí! Adéu des de la Molina!